contenta que finalment poder participar perquè he anat seguint gràcies a les xarxes, és possible seguir els events que organitza Jesús, el que comparteix, o sigui, és una de les persones que comparteix molt, o sigui, i que té una veu sobre el que és el Web 2.0 en diferents dominis. Jo no en tinc ni idea de tot el que és el dret, no sé quantes persones entre vosaltres sou experts en la matèria de dret o treballeu en l'àmbit del dret, potser tots, no sé si... Ah, no, ok. Els altres veniu potser d'altres departaments, formació, potser, sector formatiu... Vale, ok. Doncs, i quantes persones en havien entès abans parlar del Big Data? Ok, bastants. Ok, fantàstic. Molt bé, doncs em presentaré primer. M'excuso de les faltes de català. He intentat, no tinc el corrector de català i és una de les coses que estic lluitant a la universitat perquè tinguem instal·lat, perquè no és llengua oficial el Quebec. Llavors és una mica més complex, llavors estic sempre amb els traductors online i aquest cop no he pogut passar-ho en totes, llavors si hi ha faltes m'excuso, el francès i el català tenen tanta proximitat que una llengua contamina l'altra i fa aquestes coses. Si hi hagués alguna cosa que no s'entén, tant per termes tecnològics com alguna cosa sobre la que no esteu d'acord o sobre la que voleu reaccionar durant la presentació, el micro està aquí, o sigui que podem fer això de manera molt interactiva i si no també, com proposava el Jesús, després de la presentació, doncs l'idea és compartir. I jo no em presento com un expert en Big Data, jo ara a la universitat ensenyem i fem recerca i de fet com més recerca fem, més preguntes tenim i menys respostes podem aportar. O sigui que arribem a un punt de relativisme en el que ens és difícil anar més enllà de les preguntes, o sigui que potser sorgiran moltes preguntes però no donarem solucions. Serà més aviat doncs, presentar casos i obrir preguntes sobre temes que estan sorgint i que estan canviant el món actualment. Doncs el menú del dia. Una introducció conceptual per veure què és això del Big Data i què canvia, sobretot des de l'àmbit doncs, de la recerca i de l'educació. Una situació, un viatge en el temps predigital, o sigui, on ens hem situat, com això impacta també la ciència i la creació del coneixement, doncs com aquesta quantitat i ús d'una gran quantitat de dades pot tenir un impacte sobre la creació del coneixement i la seva compartició, la seva difusió, i les incidències en educació, i també sobre l'obsolescència del coneixement. Parlem sovint de l'obsolescència d'una rentadora, però de fet el coneixement també en l'àmbit tecnològic, en l'àmbit de les lleis potser una mica amb una velocitat més lenta, però l'àmbit tecnològic i científic va a una gran velocitat, el que vol dir que produïm molt coneixement, però també hi ha cada cop més coneixement obsolet que hem de gestionar, que està allà. I doncs la discussió. Tot plegat, tota intervenció és benvinguda en tot moment. Llavors, un primer exemple molt senzill. Aquest és, quan començo un curs, demano als estudiants què venen a aprendre al curs, per veure si s'han llegit ja el síl·labus, el programa del curs, per saber si tenen idees preconcebudes. D'aquí, en lloc d'analitzar totes les preguntes, el primer que faig és anar al Wordle, com hi ha d'altres eines, i fer un núvol, fer un núvol de paraules. Segurament heu vist núvols de paraules. De fet, el núvol de paraules ja és una miqueta, aquesta aproximació Big Data, és agafar els 70, o si tinc dos grups, 140 alumnes que tinc, agafar tot el text que han creat i d'aquí en sorgeixen, apareixen més grans les paraules que han utilitzat més en el seu text. Només amb aquesta imatge ja tinc una primera idea de quines són les seves concepcions inicials. I de fet que per ells la paraula que surt més gran és utilització. O sigui, per ells la tecnologia és una cosa que no utilitza. Llavors no utilitzen la paraula usos, és utilització. O sigui, veuen les tecnologies com a eines. Tot això va sorgint com tecnologia secundària surt a la pissarra interactiva. O sigui, permet molt fàcilment, sense haver de llegir tots els elements, quines són les tendències
dins d'aquest gran grup de text. I m'estalvia molt de temps perquè llegir 140 comentaris és molt llarg. Això ja ho faig més tard, però per tenir una primera idea, puc al final de la classe, durant la pausa, agafo tot el text que he recollit a través d'una plataforma d'aprenentatge tipus Moodle, no sé si ho coneixeu, alguns, tothom coneix Moodle, una plataforma que no és el Moodle però s'assembla al Moodle, recollo tot això digitalment i ho fico en el programa que és per tenir les tendències. És immediatament, tenim unes concepcions i podem fer una reflexió a la classe sobre mireu com esteu definint les tecnologies, quines paraules esteu utilitzant, quines tecnologies estan sorgint i anem a veure el programa, anem a veure què anem a tractar i veieu les diferències. I ja estem treballant amb les dades de tots aquests alumnes directament en classe el primer dia. Això és un petit exemple d'una aproximació Big Data amb dades que no són molt gegants però que són impossibles a tractar durant una pausa de 15 minuts però que amb un programa informàtic permet sorgir tendències. És una aproximació doncs, inductiva, el que fa el programa és molt tonto, agafa, compta paraules i les paraules que surten més les fa més grosses. No, són programes poc intel·ligents, si el camp semàntic de diverses paraules és similar, no està programat per comprendre-ho, però potser properes generacions d'aquests programes podran comprendre que utilització i utilitzar ve a ser el mateix i ho ficarà junt. De moment és molt bàsic, però ja ens dona, ja és una eina que ens permet doncs, tenir una imatge. Llavors això ja és una mica Big Data en el sentit que fem un ús d'una gran quantitat de dades per generar coneixement o representacions del coneixement. Com més dades de qualitat, si un text està mal escrit o un alumne està utilitzant un llenguatge de tipus textual, com escriu la seva paraula no s'entendrà, cal que les dades siguin de qualitat. I com més millor, o sigui, com més dades tindríem, més acurat seria aquesta representació. I per això ens cal també programes doncs, que puguin treballar ràpidament i tenir un procés computacional, o sigui un procés de tractament de dades ràpid, és a dir, que agafin tot aquest conjunt de dades i que puguin calcular ràpidament. Això, aquest aspecte ja el tenim, o sigui que per aspectes de tractament textual és molt fàcil trobar eines que ens permetin analitzar. On s'inscriu des d'un punt de vista epistemològic aquesta aproximació més inductiva? De fet, sobre la ciència s'ha basat molt sovint sobre el procés hipotètico-deductiu, és a dir, que primer creem, anem al món de les idees de Plató, ens fem una representació de conceptes, establim una hipòtesi i després anem a veure què passa quan fiquem a prova aquesta hipòtesi. De fet, els lingüistes, una part dels lingüistes, no tots, però una part dels lingüistes consideren que el cervell aprèn establint esquemes i que de fet quan som petits la manera d'aprendre llengües és per esquemes. Sentim una cosa que al principi és confús i de mica en mica anem fent com estàvem fent el núvol. Aquelles paraules que són interessants per la persona i que sovint apareixen, com pot ser, ostres, només em surten en francès, la meva filla, com pot ser, no surten paraules, com podria ser, pom, aquesta paraula perquè l'ha sentit molts cops i perquè li han dit diverses persones, esdevé un element del seu vocabulari. Però ella no tenia prèviament aquest fonema dins del seu cap. O sigui que per alguns lingüistes el cervell ja funciona per buscant esquemes de similaritat i establint a partir d'aquests esquemes tot un conjunt d'esquemes superiors per raonar. Aquesta manera de funcionar del Big Data és una mica similar. És agafar moltes dades i veure quina estructura de coneixements apareixen. O sigui que en lloc de tenir un model de dades anterior i aplicar-lo per veure si correspon, estem tenint una gran quantitat de dades i estem veient què sorgeix d'aquestes dades. Per un autor com Gould, el que per ell el cervell és una màquina de buscar esquemes. Estem en permanència
buscant esquemes en tot allò que fem, en tot allò que veiem. Estem sempre referint-nos a casos. Estem veient similaritats amb les estructures. Ens agrada explicar històries perquè les històries expliquen una mateixa estructura narrativa. Estem molt sovint dins d'esquemes. Per exemple, doncs, maneres de simplificar. Aquí, no, aquesta figura primera no representa cercles, però de fet tots som capaços de veure cercles. Estem establint de seguida estem induint quines són les figures que estan representades. Estem simplificant en permanència la percepció de la realitat. O el mosaic del Joan Fontcuberta. A partir de petites peces podem veure també una figura més gran. Llavors, quins són alguns dels elements sobre el Big Data? Hi ha d'una banda el fet que hi ha un augment de la capacitat del procés de dades, de la computació, i hi ha l'altre fet, el fet que tenim cada cop més dades. La majoria de vosaltres segurament teniu un telèfon mòbil en el que esteu connectats gairebé de manera permanent i esteu generant dades a tot moment. Cada cop més objectes de la vida quotidiana generen dades i informen altres objectes, els objectes intel·ligents, que comuniquen el seu estat. Hi ha una producció de dades que està convertint-se en exponencial, o sigui que cada cop tenim més dades. I d'una altra banda tenim una potència computacional cada cop més important. Què s'arriba a fer amb aquesta potència de dades? Aquí tenim un exemple que ha estat publicat fa poc de la Universitat de Columbia i on ha agafat uns quants participants, 1,7 milions de participants, és un no res, imagineu fer entrevistes, no, han anat i tenien bases de dades, i han anat a aquestes bases de dades dels pacients a l'estat de New York i s'han plantejat una pregunta de dir, quines són les malalties que tenen la gent segons l'època de l'any en l'any que han nascut? Si això ho fem amb 20 persones no té cap validesa, però agafant potser 1.700.000 persones comença a ser interessant. Llavors, no sé si hi ha altres persones que hagin nascut al gener, com jo, tenim males notícies, han trobat que tindríem més risc d'hipertensió. O sigui que hi ha un element que apareix, en tot cas, en els habitants de l'estat de New York, de tenir més hipertensió al gener. El per què, les dades no ho expliquen i aquest estudi no s'atreveix a dir-ho. No diu és pel clima o és per això. Només mostra que hi ha una relació que estadísticament és forta entre les persones que han nascut al gener i aquesta malaltia. O el fet d'haver nascut al novembre i tenir infeccions de tipus viral, de tenir més afeccions virals. Aquesta és una nova manera de crear coneixement. És vàlid, des d'un punt de vista estadístic són dades que en principi són representatives per la quantitat de persones que han estat analitzades i de fet estan fetes al revés de com es feia la ciència abans, que era intentar comprendre models. Aquí no hi ha un model, aquí s'agafen i diem no sabem per què, però veiem això. Després potser es poden fer altres estudis que vagin a veure si fer hipòtesis més focalitzades sobre temperatura o sobre quin tipus de pol·len hi ha en l'aire en aquell moment de l'any o en quin moment de concepció han nascut aquests nens per saber quin nivell d'estrès o de vacances estaven les persones en el moment tots poden creuar moltes altres coses, però no és la manera tradicional de fer ciència. I com això estan apareixent molts estudis que estan aprofitant de la potència de la quantitat de dades i de la potència dels ordinadors per veure, fer sortir, fer parlar les dades d'elements que nosaltres amb la nostra petita capacitat computacional no podem veure. Llavors el data mining, aquesta, no sé com es traduiria, data mining, mineria de dades, és trobar significacions, trobar estructures dins de les dades existents. O sigui que hi ha la presumpció que
hi ha esquemes darrere d'aquestes dades i s'intenta mirar les dades, aquesta gran quantitat de dades, per veure què emergeix d'aquestes dades. Això fa també que, si hi ha moltes dades, haurem de gestionar les dades obsolescents. Anem a fer un viatge endarrere. Ara era com una mena d'introducció al Big Data, però anem a fer un viatge endarrere i això és el que molt sovint dic, serà molt necessari, potser no a la nostra generació, però a les futures generacions explicar com havia canviat. Ara tots sabem que és la tecnologia, tothom fa cerques amb cercadors en línia i no ens imaginem anar a un diccionari per una definició, o sigui, tothom està buscant en línia, però gairebé tota la nostra civilització ha estat limitada en la producció del coneixement i en les eines d'utilització. S'ha utilitzat com una forma també de control i de jerarquització. L'accés a la informació era un aspecte també de poder que ara comença a estar en les mans de moltes més persones. Hi havia una categorització única i això segurament vosaltres com jo ho hem patit, anar a la biblioteca i pensar un llibre està en una categoria i de fet es troba en una altra, però la fitxa està només en un lloc, o sigui, perdre molt de temps cercant informació perquè no podem indexar-ho de manera completa, com ara els repositoris permeten. O sigui, que ara podem buscar paraules que es troben dins d'un document o dins d'un fitxer, actualment sobretot de tipus textual, però de més, cada cop més de tipus també vídeo i so, o sigui que hi ha cada cop més la transcripció automàtica, específicament sobretot en anglès, dels vídeos que fan que hi hagin repositoris sobre el qual podem trobar un vídeo a partir d'un text que busquem, però abans era realment complexa. I aquest tipus de segona representació encara hi és en molts llocs, en els entorns, al Canadà ha estat poc, el sistema mèdic està poc informatitzat, tot són fitxes de paper que s'han de passar d'un lloc a un altre, hi ha encara molts llocs que treballen en paper. Per fer una miqueta d'història sobre aquest i molt breument, per mi el primer contacte amb l'ordinador era un lloc que em feia molt de respecte, al Centre de Lectura de Reus, no sé si algú de vosaltres ha estat, que és una biblioteca molt maca, hi havia un ordinador connectat a internet. Hi havia una persona que gestionava les reserves i que s'ocupava que la navegació anés bé. Llavors havíem de contactar aquesta persona, asseure's al costat i ens ensenyava on havíem de clicar i tot això. I era com un procés màgic cap al lloc i per al format en el que accedíem a la informació. Era com sagrat. I era i realment era un element com de privilegi perquè era només un ordinador i s'havia de fer la reserva molt abans. Tot i això, jo crec que a Barcelona hi havia molts altres llocs, nosaltres els de poble, hem estat una mica més desconnectats. Després va venir el temps de les disquets, que suposo que tots heu conegut, la indexació sobre el petit paperet. I després han vingut les plataformes. M'he interessat en algun moment en els aspectes d'anàlisi de dades en aquestes plataformes sobre com podem utilitzar les dades que generen automàticament aquestes plataformes per ajudar tant a l'aprenent com al docent en el procés d'aprenentatge. Doncs com donar significació a les dades que es generen automàticament. En el 2006, Time, ara és molt curiós reveure aquesta portada, no sé si la recordeu, en aquell any, el 2006, van dir, sí, tu, o sigui, amb aquest entusiasme nord-americà, sí, vosaltres teniu el control de la informació, benvinguts al vostre món. O sigui, ficàvem molt d'estrès sobre el fet que les tecnologies web 2.0 donaven la possibilitat a l'usuari de publicar. Però diem publicar perquè de fet el control de la informació no sabem realment si el tenim. El que ens presenta Google o el que ens presenta SlideShare està cada cop més personalitzat. Nosaltres no tenim el control de l'algoritme
del que ens està presentant. I és molt evident, quan estem en diferents localitzacions del món, com una mateixa recerca dona lloc a diferents resultats, perquè hi ha tota una personalització d'algoritmes que hauria, des del meu punt de vista, de ser transparent, explicant quins són els principis i deixant a l'usuari triar quins filtres ficar, però que no és transparent del tot. O sigui, és totalment opaca i fa que no estem en control de la informació. O sigui que això que ens prometien el 2006, connecteu-vos, publiqueu, compartiu totes les vostres dades personals, publiqueu, genereu dades, teniu el control, no és cert. No tenim el control del que ens trobem amb els motors de recerca la majoria de vegades si utilitzem els motors de recerca majoritaris. I això és un problema perquè les noves generacions, tant els estudiants que tenia l'Autònoma com els estudiants que tinc ara, tots tenen la sensació de que és neutre. No tenen aquesta sensació de que hi ha algú que està, potser un robot, però algú ha donat algunes ordres en aquest robot per filtrar d'alguna manera aquestes dades. O sigui que hem perdut el control. I això és un element sobre el qual caldria també veure fins a quin punt l'hem de reprendre i fins a quin punt és un dret de l'usuari conèixer els algoritmes que se li apliquen per saber fins a quin punt per què hem tingut aquests resultats. Us voldria plantejar un repte i fer-vos participar. Voldria que us imagineu que sou investigadors i que voleu contribuir al desenvolupament d'un nou tractament pel Parkinson. Llavors, per on començaríeu? Algú ha treballat sobre recerca en Parkinson? Ja d'entrada, és que tenim algun expert? O no, quin procés seguiríeu a nivell científic? Què faríeu primer? Algú ha fet recerca algun cop? Mira, que s'ha fet fixa un moment. Sí. No, ja està. Anar a un laboratori, demanar diners per recollir dades, fer una revisió de literatura, no sé si... No? Sí, la revisió de literatura. Sí, no? Sí. A l'estat de l'art. O sigui, veuríem què s'ha fet anteriorment, o sigui, on està actualment la recerca en Parkinson, i després de fer la meta-anàlisi sobre les bases de recerca científiques i analitzar quin és l'estat de la qüestió, faríem un plantejament d'hipòtesis. Aquestes hipòtesis, doncs, establiríem una metodologia per portar-ho a terme, faríem validar per un comitè d'ètica que aquesta metodologia es conforma, que no farem mal a cap persona, que tot és correcte deontològicament, i aniríem a recollir dades i aquestes dades les analitzaríem i després escriuríem un article científic. L'enviaríem a una revista, ens dirien no ens agrada, però mireu tots aquests comentaris, retreballaríem l'article científic, el tornaríem a enviar, potser a una revista o potser a una altra, i aquest procés quant de temps pot trigar? Quines? Feu apostes habitualment? Sí. Un any i mig? Okay. Qui diu més? Qui diu menys? 2 anys, ok. Okay. Doncs la gent de Google ha analitzat quant de temps, en mitjana 6 anys. 6 anys. Sobretot han analitzat en recerca mèdica. En educació és veritat que és potser 2 anys, potser més curt, no ho sé, no tinc les dades, però ells han analitzat la recerca mèdica i són 6 anys, perquè com la recollida de dades implica anar sobre el terreny, reclutar participants que tenen unes certes dolències, o sigui, hi ha tot un... es necessita un finançament, la majoria de vegades, per fer aquest tipus d'estudis. Llavors, entra el moment en el que el finançament s'obté i s'organitza tot el procés, més les recollides de dades, tot plegat, arriben a ser 6 anys fins a la publicació de l'article.
Pero es que encara hi ha un problema, y es que l'article es publica, pero fins que arriba a un canvi de pràctica sobre el terreny, pot passar molt de temps, o com fins i tot pot ser que no es llegeixi aquest article, o que malgrat que hi hagi el coneixement no s'apliqui els canvis sobre el terreny. Llavors, és un procés lent, és un bon procés, però és un procés lent. Llavors, aquí tenim la representació de que el 2010 doncs, l'agenda Google va analitzar doncs, el procés habitual. Llavors, habitualment, doncs, el primer any, doncs, les hipòtesis, revisió dels estudis, agregació de les dades existents, anàlisis, això podia portar sobre una temàtica com el Parkinson, doncs podia portar 4 anys, fer una revisió, una metaanàlisi de l'existent. Per després recollir doncs, dades, escriure l'article, un total de 6 anys, sense incloure el canvi de pràctiques sobre el terreny. Què va passar en 2014? L'Ebola va arribar a Madrid i de sobte hi va haver una acceptació de que aquest cop doncs, mètodes experimentals i vacunes experimentals encara que no hagin estat provades. O sigui, que hi ha moments en els quals la ciència s'accelera perquè les circumstàncies demanen, les circumstàncies són tan catastròfiques que ens saltem el procés. Llavors, hi ha hagut casos en els quals doncs, la ciència no ha seguit aquests processos per raons d'emergència. Però anem a veure un altre cas, el cas de Sergey Brin, cofundador de Google i segurament algú que té molts zeros en el seu compte bancari. Ell, com totes les persones amb alt poder adquisitiu a la Silicon Valley, una de les coses que fan és analitzar el seu genoma. Nosaltres anem a prendre l'atenció i ells analitzen el seu genoma. Llavors, analitzant el seu genoma, va dir, ostres, tinc una possibilitat sobre 2 de desenvolupar Parkinson. Quan a vosaltres ho diuen això, doncs, bueno, podeu llegir revistes científiques i podeu esperar aplicar el que la comunitat coneix. Però algú que té els mitjans del cofundador de Google pot fer altres coses. Llavors, ell es va dir, jo he de fer alguna cosa, si he pogut fer, si tenim les eines que tenim a Google, podem potser fer una recerca que sigui diferent. Si continuem amb el mateix ritme de producció científica cap al procés habitual, jo desenvoluparé potser Parkinson i moriré de Parkinson. I és algú que construeix el seu futur i diu, no, miraré de fer el que pugui per accelerar la recerca en Parkinson. Llavors, el que, amb la Parkinson Genetic Initiative, el que ha fet és Big Data. Diu, jo tinc moltes dades, de vegades recollides de manera no deontològica, però això sembla ser un aspecte menor a la Silicon Valley i als Estats Units. Tinc moltes dades i podria fer data mining de la mineria de dades, de dades per veure què passa amb les persones que tenen aquest perfil de desenvolupar Parkinson. Llavors és aplicar el Big Data per avançar la recerca en Parkinson. És a dir, ell s'ha dit, jo no em quedo amb el procés habitual, vull utilitzar les eines que estem utilitzant professionalment, vull utilitzar la potència computacional que tenim i les dades que tenen per veure quins són els aspectes sobre els quals valdria la pena avançar. El que passa és que d'aquí han sortit diverses iniciatives d'empreses biotecnològiques, sobretot les dones de la societat Google, que han desenvolupat empreses de biotecnologia en els quals els resultats no són oberts. O sigui que també el que estan obtenint no tenen l'objectiu d'obrir-ho. O sigui, volen bé les nostres dades, però els resultats estan sent utilitzats només per una èlit que té accés a aquestes empreses de biotecnologia d'alt nivell. O sigui que hi ha un aspecte ètic sobre el qual cal pensar. Nosaltres proveïm dades, ells les utilitzen en el seu objectiu. Llavors, amb aquest exemple, què és doncs, la mineria de dades? Doncs,
el fet de descobrir elements interessants, de vegades inesperats, perquè justament una de les crítiques és potser estem mirant en un problema com el Parkinson en una direcció i en realitat ens estem equivocant, hem de mirar cap a una altra. I estructures que puguin ser d'interès, que puguin tenir un valor per l'avançament científic. Què fan els científics que estan basats en, que utilitzen les grans quantitats de dades, capturen de manera automàtica i molt sovint de manera relacionada amb els motors de recerca o amb bases de dades mèdiques o altres, el que fan és agregar aquestes diferents informacions segons criteris i després analitzar-ho. Per la gent que està fent ciència en Big Data, per ells classifiquen els paradigmes científics en quatre moments, però és autodefinit, els altres científics no estan necessàriament d'acord. Un el situen abans del Renaixement amb una ciència experimental, descrivint els fenòmens naturals, el segon abans dels ordinadors amb una modelització i generalització de les teories científiques, el tercer quan tenim la informàtica però no tenim encara el Big Data amb la simulació de fenòmens complexes i per ells estem començant tots just ara una nova era de recerca científica que poden fer només aquells que tenen accés a aquestes dades i a aquests instruments, que és recerca basada en grans quantitats de dades. Llavors, què es necessita per fer Big Data? Es necessita un gran volum de dades o, en tot cas, una saturació de dades pertinent per poder analitzar-ho, o sigui, un volum necessari per poder treure, poder inferir. Necessitem velocitat de processament, necessitem diversitat de les dades, perquè sigui representatiu del fenomen o de la població que estem estudiant, i necessitem que les dades siguin de qualitat. Si prenem el cas de Moodle i volem detectar els alumnes a distància amb risc, perdoneu, ja és un AC, d'abandonar un curs per tal d'oferir tutories, què podríem fer? Doncs anar i recollir el màxim de dades possibles automàtiques, però també podrien ser treballs, podrien ser avaluacions, podríem recollir tot el conjunt de dades que podem, agregar-les de manera coherent per donar-los un sentit o una etiqueta que ens permeti després analitzar-ho i veure quins han estat els elements lligats a aquests alumnes que finalment han abandonat un curs. O sigui que podríem, a través d'aquesta anàlisi dels logs i d'altres elements dins d'un entorn d'aprenentatge, veure tendències que podrien estar lligades amb alumnes que abandonen els estudis i permetre doncs, tenir sistemes més adaptatius que ens alerten de quan un alumne pot estar en risc de deixar un curs. Aplicacions sobre el Big Data per l'aprenentatge. Per l'aprenent es poden fer aplicacions d'autoregulació perquè l'alumne podria disposar d'eines que li permeten doncs, de veure, comparar la seva performance per respecte al gran grup, i gran grup no és ja només la seva cohort, sinó també totes les dades que puguem disposar. Doncs, per exemple, alertar-lo que es troba amb un comportament o amb una inversió temporal que el situa dins del grup d'estudiants que estan amb més risc de suspendre. O sigui, que podríem aportar-li un mirall d'informació a partir de la comparació entre les seves dades i les dades dels perfils que hagin sortit del Big Data. Això permetria doncs, un millor aprenentatge autoregulat. Pels equips la mateixa cosa, o sigui, permetria de veure quin és el comportament dins dels equips i detectar igualment, per exemple, un dels aspectes que havíem vist amb el model en entorns en els quals hi ha molts estudiants internacionals és que hi ha alumnes que mai es troben a la mateixa hora de sincronia que els altres. Podríem veure quins són els patrons d'organització dels alumnes que es troben en diferents zones horàries i aportar solucions igualment.
I pels docents responsables de formació, centres de formació, tota estructura que vol garantir el procés de qualitat del procés, són eines que ajuden a la planificació, veure quins moments de l'any són més difícils pels alumnes, veure quins tipus d'elements poden predir o poden estar vinculats, en tot cas, amb el fet de desvincular-se d'un curs o de suspendre un curs. Si la qualitat de les dades són bones, tenir unes certes informacions que permetrien anar a una major personalització dels aprenentatges. I igualment l'avaluació. O sigui que hi ha elements que permeten, hi ha cada cop més eines que utilitzen el text produït pels aprenents per avaluar automàticament, fer una preavaluació que validarà seguidament el docent. O sigui que cada cop més s'estan utilitzant eines que intenten avaluar si les idees que estan descrites per l'alumne corresponen a la resposta, encara que s'hagi de validar després pel tutor, però és com una mena de preanàlisi que fa el robot. Això s'espera igualment que es pugui, o sigui que en aquest nivell d'interpretació avanci i doncs que preguntes senzilles de tipus text curt puguin ser compreses per l'ordinador, pel programa que s'utilitza i puguin ser interpretades com a correctes o no correctes i fins i tot quines són les concepcions que estan donant lloc en aquestes preguntes. Alguns exemples sobre els mites o les idees preconcebudes sobre l'utilització del Big Data en educació i les realitats. Els mestres no només consumeixen, sinó que també generen moltes dades que són de gran valor, les avaluacions, però també elements d'apreciació qualitativa, l'avaluació de competències. Una bona utilització de les dades podria facilitar el treball, però això requereix doncs, una bona comprensió dels sistemes. Les eines permetrien, en principi, doncs, fer un aprenentatge més personalitzat i no només centrar-ho en tests estandarditzats, o sigui, fer que aquests tests només siguin una part i que els mestres puguin ocupar-se doncs, de la part més personalitzable. Les dades no només són pel docent, o sigui que poden ser també per l'aprenent, o sigui que no hi ha la idea preconcebuda que sempre hi ha algú per sobre que utilitza aquestes dades, però de fet l'utilització del Big Data en educació pot ser una eina mirall que permeti a l'aprenent situar-se dins d'un grup, per exemple dins d'un MOOC on em trobo per respecte als altres participants i aquest esquema doncs, també permetria aspectes d'innovació en el fet que podem detectar coses imprevistes en l'anàlisi que fem, innovar, no? Aportar noves solucions als processos que veiem deficients. I ja per finalitzar, en aspecte sobre l'obsolescència dels coneixements, el fet que cada cop hi ha més producció de dades fa que els ordinadors cada cop permeten doncs, fer un... podem guardar cada cop més coses, o sigui, no estem obligats d'anar amb discos durs externs, anem sobre el núvol, guardem tot, i de fet ens trobem una quantitat de dades increïble que mai borrem, per si de cas, i aquest per si de cas fa que el nostre correu electrònic, els repositoris Dropbox, els repositoris de feina i tot això es converteixen en repositoris gigantescos de dades. Dins d'aquestes dades hi ha dades que són pertinents, però hi ha dades que esdevenen obsoletes. De moment, com que estàvem en una època de penúria, o sigui, que ens faltaven eines, ens faltava espai, etc., estem encara acumulant, però ens trobarem cada cop més amb el problema de com gestionar totes les dades obsolescents, o sigui, totes les dades obsoletes, com anar esborrant i com, si possible, fer-ho de la manera el més automàtica possible. Però això vol dir desenvolupar estratègies de gestió del coneixement obsolet de manera intencional. Tant a nivell organitzatiu, com a nivell individual, com a nivell d'equip, caldrà fer neteja
de tant en tant, per assegurar-se també que no hi ha riscos, que siguin dades confidencials i que perquè una persona canvia de departament, aquestes dades apareixen en un lloc que no toca. Hi ha tot un conjunt d'elements sobre els quals de moment no ens estem preocupant gaire i sobre el qual les grans indústries del coneixement no tenen cap problema en el fet que mantinguem aquestes dades. O sigui que hem de ser més aviat nosaltres i les organitzacions que hem de vetllar per establir les polítiques necessàries perquè aquestes dades no fan cap mal en principi a aquestes grans companyies, però en canvi aquestes grans companyies podrien utilitzar-les. Dropbox d'un dia per un altre pot decidir que les dades pertanyen a Dropbox, unilateralment pot decidir aquest canvi, i si vosaltres teníeu de tot allà dins des de fa molts anys, tot això de sobte pertany a una empresa. O sigui que hi ha tot un conjunt de riscos i de gestions d'aquestes dades que poques vegades s'estan implementant. Hi ha organitzacions que s'estan dotant d'un CIO, del cap d'informació que està també assegurant-se d'aquestes polítiques, però a nivell personal, individual, molt sovint tenim la tendència, jo m'incloc, a no esborrar. I aquí és on hi ha un problema. Hi ha en els estudis de gestió del coneixement molts estudis de casos sobre riscos industrials lligats al fet d'utilitzar dades obsoletes. El fet que ningú ha pres el temps d'eliminar i informar la resta de persones del fet que les dades fossin obsoletes. I això és tot. Espero. Gràcies.